Molt bon dia i moltes gràcies per convidar-me a l'Assemblea de l'Associació Catalana de Municipis. En un any que realment ha estat un any dur per molta gent del nostre país, especialment per aquelles famílies que han perdut éssers estimats, però també per tots aquells que han vist afectar la seva vida quotidiana, els que malauradament han hagut de passar unes setmanes a l'hospital, però també aquells que han vist afectar el seu negoci o com els serveis públics doncs, es veien alterats durant unes setmanes. En aquest sentit, el municipalisme català ha estat a primera línia, ha estat al peu del canó, ha estat treballant per acompanyar la nostra ciutadania davant d'una pandèmia que ha trastocat totes les nostres vides. I el govern de Catalunya també està al costat dels municipis. En aquest sentit, fa poques setmanes vam tenir l'oportunitat amb l'Associació Catalana de Municipis, precisament també, de poder anunciar el que serà aquest Fons de Cooperació Local Extraordinari que durant aquest any i els primers mesos de l'any vinent permetrà un increment de 120 milions d'euros en total perquè els ajuntaments tinguin més eines per seguir lluitant contra la Covid-19 i sobretot contra els seus efectes en l'àmbit econòmic i en l'àmbit social, perquè segueixin tenint recursos per protegir els veïns i veïnes de cadascun dels vostres municipis. L'any que ve ha de ser l'any de la recuperació, ha de ser l'any en què hem de començar a aquesta reconstrucció econòmica, social, emocional, també, d'aquest país. Hem de deixar enrere la pandèmia, hi ha avenços científics que ens permeten doncs, començar a ser optimistes en aquest sentit, que l'any vinent podrem tenir una vacunació sobre la majoria de la nostra població que ens permeti tenir la immunitat comunitària al llarg de l'any vinent. I, per tant, començar la reactivació, la recuperació, la reconstrucció. I aquesta reconstrucció ha de ser de la mà també del món local. Els fons europeus, a través del Next Generation EU, en el que Catalunya hi vol participar plenament, han de tenir també en un dels seus protagonistes i actors principals el món municipal i en aquest sentit el govern de Catalunya volem treballar-hi conjuntament. I en aquest camí de reconstrucció econòmica, de reconstrucció social, de reconstrucció personal, dels projectes de vida personals dels nostres veïns i veïnes, també hem de tenir un espai per la cura de la salut emocional. Hem patit molt com a societat, estem patint molt i això genera angoixa, genera dubtes sobre el futur en col·lectius molt diversos de la nostra societat i hem d'aprendre també des de les administracions públiques a acompanyar-los, a cuidar, a que ens cuidem també emocionalment com a societat i com a país perquè vol dir que cuidem aquells que són més vulnerables. I en aquest sentit, aquesta reconstrucció ha d'anar al costat d'una altra reconstrucció, la dels drets i les llibertats del nostre poble, la dels drets i les llibertats del nostre país. I, per tant, també ha de ser l'oportunitat d'obrir una etapa per situar de nou en aquesta reconstrucció el dret a l'autodeterminació del nostre poble, la llibertat dels presos polítics a lliure retorn dels exiliats, també en l'agenda política amb tota la força. I en aquest sentit vull agrair a l'ACM el compromís amb el dret a l'autodeterminació, el compromís amb l'1 d'octubre que han portat a terme tots els alcaldes i alcaldesses i especialment aquells doncs que esteu també participant dins de l'ACM. Per tant, moltes gràcies. Deixem enrere un any que per molta gent haurà estat el pitjor any de la seva vida, però hem de començar un any en què, de la mà del municipalisme, sigui l'any de la reconstrucció, de la recuperació de drets i llibertats i, per tant, d'una societat molt més justa per a tothom. Moltes gràcies i bona assemblea.